El lloc on es situa la torre és ric en troballes arqueològiques. Es creu que la mateixa base de la torre pertany a una antiga edificació de la conquesta de Tortosa l'any 1148. L'obra actual pertany al segle XIII. Les famílies nobles són els propietaris de la torre, en especial la del Mirall. I finalment les ven als monjos de la tinença de Benifassà. L'any 1837, la torre a mans del marquès de Santa Maria. L'any 1977, la torre fou declarada monument històric artístic. Ara ve d'interès cultural. Finalment, la torre va passar. Se la va quedar l'Ajuntament d'Amposta l'any 70 i el va arreglar als anys 90.